El projecte de llei dels pressupostos general de l'Estat no preveuen recursos per pagar l'addicional tercera de l'Estatut de Catalunya, ni els 219 milions d'euros ni els 759 pendents per a inversions en infraestructures. En concret, en l'apartat 9410, on s'inclou aquesta partida, els diners destinats a les comunitats autònomes en els pressupostos del 2012 és zero. A més, Catalunya és la comunitat autònoma on més cau la inversió estatal prevista un 45%. Aquestes són algunes de les dades que es deriven dels pressupostos generals de l'Estat que es van presentar aquest dimarts i dels quals, entre d'altres qüestions, en parlarem amb el representant de Solidaritat per la Independència al Parlament, el senyor Alfons López Tena. Senyor Tena, benvingut. Gràcies, bona tarda. Vaja, donàvem algunes xifres, donàvem a conèixer algunes dades, rigorosa actualitat a aquests pressupostos generals de l'Estat. Li he de preguntar què li semblen els números. A veure, hauríem de veure des dels punts de vista. Per una banda, els números respecte al que és un Estat, que anuncia ja la intervenció per part de la Unió Europea, són uns pressupostos que el Financial Times, que l'Economist han dit que eren absolutament inversemblants, i ha enviat la Unió Europea a uns inspectors perquè comprovin partida a partida, i per tant Espanya va cap a ser un estat fallit i intervingut, cosa que als catalans es convé. Per l'altra banda, des del punt de vista de Catalunya, bé, doncs és Espanya roba més encara. No ja és que no n'hi hagin aquestes partides, que a més són obligatòries legalment, segons l'Estatut, que és una llei orgànica espanyola, sinó que, en total, no preveu absolutament res de tots els incompliments dels últims anys. Fa poc el govern de la Generalitat va fer públic un informe on venia especificat, eren uns 11.000 milions d'euros, i no recull absolutament res de les obligacions assumides. Per tant, vol dir que enguany, l'any 2012, Espanya en robarà doncs, uns 20.000, 22.000 milions d'euros, que vol dir 3.000 euros per persona, que vol dir 2.500 euros per cada pensionista de la pensió que podria cobrar. I això què indica? Doncs que a Espanya no hi ha res a fer. A banda d'aquestes partides que dèiem que corresponen a l'addicional tercera de l'Estatut i que, per tant, com vostè bé deia, són obligatòries, en el capítol d'inversions, segons qui parli, la rebaixa és d'un 45, segons qui parli, la rebaixa és d'un 68%, però, en tot cas, on més retalla l'Estat torna a ser a Catalunya. Sí. Catalunya, compti que a Catalunya, la Generalitat de Catalunya no recapta més que no arriba ni al 5% dels impostos que paguem. Un 5%? Un 5%, no arriba. Més del 95% el recapta l'Estat. I s'ho queda. Una part fa despesa pública a Catalunya, la resta se la queda i ho dedica al seu país, ho dedica a Espanya. Tots aquests 30 anys, de fet, tot el règim autonòmic i democràtic espanyol s'ha basat en una cosa, en rebre diners des d'Alemanya, des de la Unió Europea, i rebre diners des de Catalunya. En aquest cas, robant-los, perquè els catalans no tenim res a dir ni res a decidir sobre la matèria. Com que ara ja no reben diners des d'Alemanya, continuen robant a Catalunya més, però no tenen prou. Per tant, l'Estat cau en fallida. Pensi que les comptes de l'Estat preveuen que el deute de l'Estat pujarà del 60% del PIB al 80%. Que els interessos, només la despesa en interessos que preveu, és molt més que allò que es paga en total a tots els funcionaris de les administracions públiques de l'Estat. I Catalunya, ara com ara, bé, regenerem els recursos, generem els impostos com per tenir. Si tots els impostos es quedessin aquí, la Generalitat augmentaria el pressupost en un 70%. No cal fer cap mena de retallada. Però quan algú li diu a l'Estat, mirin, senyors de Madrid, resulta que a Catalunya se li deuen tots aquests diners, la seva resposta és, vaja, estem pagant el dèficit de les autonomies. La seva resposta és la que, jo recordo que el president Pujol, en moments diferents, va dir que li va dir en el seu moment Fraga o li va dir en el seu moment Chávez. Fraga li va dir, si tiene usted toda la razón, pero nosotros ya nos veía bien así. I Chávez li va dir, no, Chávez no, Bono. Li va dir, no, no, si presidente, si tiene usted toda la razón, pero la caridad bien entendida empieza por uno mismo. És a dir, són molt conscients del que fan, i ho diuen obertament, que és tenir Catalunya com una vaca a la qual s'hi va munyint fins a l'extenuació, fins que ja estem en una situació de crisi, de pèrdua de llocs de treball, d'augment de l'atur, de tancament d'empreses, perquè els nostres diners Espanya els roba. Mentre això segueixi donant vots a la resta de l'Estat espanyol i, per tant, Catalunya no sigui necessària, sembla que és una política que, vaja, no té fi. O s'acaben els recursos. No té fi. Què ha passat enguany? O sigui, escolta, això no és nou, eh? El que roben aquestes quantitats no és una cosa nova. Què ha passat enguany, quan hi ha menys recursos a Espanya? Doncs cap problema, robem més a Catalunya. Si a les comunitats autònomes els transfereix, ha baixat un 25%, a Catalunya un 45%.
perquè això és el que permet que els nostres diners se'ls queden ells. Ara comentàvem, jo no em moc habitualment per arreu de Catalunya per raons també de seguretat, més que res, per no acabar, perquè és pràcticament cada dia... Per no agafar el cotxe cada dia. No, clar, i per raons de seguretat. En tren, clar, què passa amb els trens? Escolti, a veure, contactes programa que es fan, perquè Espanya roba de dues maneres. Una és no fent despesa pública a Catalunya, no pressupostar-la. I l'altra és la que es pressuposta, no es fa, no es liquida, no es fa en la pràctica. Tot el pla de ferrocarrils de Rodalies de Madrid està ja acabat. El de Barcelona no ha ni començat. Un 1% diria que hi ha previst, no? Un 1% en aquests pressupostos? Sí, és el que està previst. Però el que estava previst amb el pla des de l'any 2005, a Madrid ja està acabat. A Barcelona s'ha fet una despesa, l'àrea metropolitana, del 8% del que estava pressupostat. Perquè després no compleixen. Hi ha diferències entre PSOE, perquè venim d'un govern del senyor Zapatero, amb un govern de Mariano Rajoy, existeixen diferències? No, tanto monta, monta tanto. És a dir, aquí, de fet, el Cercle d'Estudis Sobiranistes, que és una fundació que vam muntar fa uns anys, a efectes justament d'estudiar aquestes coses, vam veure que en els anys, la diferència entre els anys González, Aznar, Zapatero, en aquest punt era que normalment els anys socialistes, el pressupost que apareix dedicat a fer despesa pública i inversions a Catalunya és més alt, però l'incompliment també és més alt. I en els anys populars, la quantitat destinada a Catalunya és més baixa i no incompleixen tant. Resultat, que si som aproximadament un 16% de la població de l'Estat i un 19% del PIB, no rebem de despesa pública més que un 10% aproximadament, i això durant els últims 25 anys. Resultat, que la societat s'esfondra. Això són dades... No hi ha país que pugui resistir aquest ritme d'espoli i de saqueig. És impossible. Potser amb aquestes dades que es donaven a conèixer aquest mateix dimarts, aquests pressupostos generals de l'Estat, és on agafa més sentit els pressupostos d'estat propi que Solidaritat presentava ara fa unes setmanes en el si dels pressupostos, en aquest cas de la Generalitat. Faci 5 cèntims dels números d'aquests pressupostos. Els números, és a dir, partim d'una idea, i és, com passa en tots els països que són independents, i com passa amb els que tenen concert econòmic. Per això són molt pocs, són el País Basc, Navarra, Hong Kong... Sí, però si li pregunten al senyor Patxi López, sembla que... Sí, perquè això és intocable per a ells. No, però el que vull dir és que els països que es fan càrrec dels seus propis impostos, que són els estats independents, i que són alguns que tenen concert, que són molt pocs en el món, el que fem és fer aquest pla, dir quins serien els pressupostos, a què es podrien dedicar aquestes partides, i nosaltres el que fem, compte que això suposa augmentar els pressupostos públics sense augmentar els impostos, estan com estem, un 70%. I l'altre és dir a què ho dediquem ja. I en aquest cas ja quantificat per cada una de les partides, primera bloc gros, d'uns 6.000 milions d'euros, està del benestar. Complement de pensions, perquè també els pensionistes se'ls està robant. També estan cobrant 2.500 euros menys cada pensionista, cada jubilat, que el que cobraria si les cotitzacions socials que paguem com a empreses i com a treballadors a Catalunya es destinessin a les pensions dels catalans. Doncs primera, aquesta. Per tant, sanitat, ensenyament, estat del benestar. Segona, dèficit zero. Afecte de tenir unes finances públiques sanejades i no estar menjats pels interessos del deute. Tercera, estímul de l'economia. Obres públiques, connexió del port de Tarragona i Barcelona per ferrocarril, ample de via europeu, per competir, perquè el futur econòmic de Catalunya passa per competir amb els ports europeus, afecte de rebre les mercaderies i els productes semi-elaborats des de la Xina i des d'Àsia, com a entrada d'Europa. Però per això necessitem que Tarragona i Barcelona estiguin connectades amb la xarxa europea. Espanya no ho fa. Amb això tenim un país de primera fila. Perquè a Catalunya la crisi no és perquè no hi hagi diners. Paguem impostos de sobre com perquè les nostres institucions augmentessin el seu pressupost un 70%, si evitem que Espanya ens roba. Com podem evitar-ho? L'opció de Convergència, d'Esquerra, d'Iniciativa, en l'actualitat, és dir, fem un concert econòmic, un pacte fiscal, etc. La nostra és dir, és que no funciona això, és que no funciona. És a dir, l'única forma d'aconseguir-ho és la independència. Però, no sé... I no hi estem en contra, no hi estem en contra. El que diem és, no volen, és que no volen. I aquest concert econòmic, aquest pacte fiscal, aquest famós pacte fiscal, no podria ser un primer pas? És que no volen. Sí, no, escolti, tot el que sigui... Estarien disposats a donar aquest primer pas. O sigui, tot el que sigui més poder i més recursos per als catalans té el nostre suport i treballem en aquesta línia. Ara, és que això no funcionarà. Això no anirà endavant. De fet, el que hem proposat és dir... El compromís de... La qüestió no és fer un acord, doncs anem-hi a la màxima força, la màxima força és la del poble.
fem prèviament una consulta, en la qual la negociació amb Espanya sigui amb la força del poble darrere havent-ho votat en un referèndum. Per l'altra banda, no entrem en la dinàmica de les rebaixes. Fem com... Volem jugar a això? Fem com Navarra. Fem com el País Basc. La proposta d'Espanya és a sí o a no. No a partir d'ara comencem a parlar i al final acaba sent passa el cepillo i se va tot per l'aigüera. No, no, si, escolti, sí o no, aquesta és la proposta. I la tercera, no ens oblidem de la Seguretat Social, que en canvi aquesta, la proposta de Convergència, Esquerra i Iniciativa, deixa al marge les pensions i les cotitzacions socials i, en conseqüència, ahir ja estan d'acord de no plantejar què és el que plantegen els bascos permanentment, sigui de pas, que les cotitzacions socials es destinin a pagar les pensions dels catalans. Perquè no és una vergonya que tinguem vídues i que tinguem jubilats amb unes pensions de misèria quan empreses i treballadors estem pagant perquè puguin tenir unes pensions de primera magnitud en Europa, perquè paguem els impostos a nivell de Suècia i Catalunya. Però el pacte fiscal del que sentim a parlar per activa i per passiva, jo crec que la gent a casa al final s'avorreix de sentir a parlar clar, del pacte fiscal. No. Però tot i que tenim una majoria, en aquest cas nacionalista, al Parlament, sembla que les aliances, en aquest cas de Convergència i Unió, van en un altre sentit. De fet, els pactes o, de moment, els acords puntuals els hem trobat amb el Partit Popular. Això és una altra cosa. Això per és tant, de cara al que és, de cara al que és la Generalitat i el govern de la Generalitat. El Parlament de Catalunya funciona tot amb el Partit Popular. Convergència i Unió fa tot, quan dic tot, vull dir totes les coses importants i el 90% de les que no són tan importants les fa amb el Partit Popular. Ara, de cara a una idea que és la de pensar, bé, si estem a bones amb el Partit Popular, doncs el Partit Popular, govern espanyol, en si, el mateix que deia el tripartit, si estem a bones, o que deia Esquerra, si estem a bones amb els socialistes, el PSOE, Zapatero, el govern d'Amigo. Ja sabia, ja han passat per ahí. No els fa por, vostès, que aquesta opció tan de trencament espanti una mica a determinats sectors de la població? Escolti, a veure, és com qualsevol opció en una democràcia. Es vota i la majoria decideix. És a dir, per què estem dintre de l'Estat espanyol? Per què formem part d'Espanya? Per què? Perquè la majoria està d'acord, no? Se suposa, o si no, per què és? Votem-ho. És tan senzill com això. En tot cas, el que sí que està creixent és un sentiment independentista. L'altre dia entrevistàvem, per exemple, el coordinador territorial, el tarragonès, de l'Assemblea Nacional de Catalunya, un moviment que sembla que està calant entre la societat catalana, un moviment cívic que no neix, en aquest cas, de la política. Com valoren aquest moviment des de Solidaritat? I com explicarien que, tot i que aquest moviment va calant a la societat, com dèiem, no s'estigui traduint en més vots per l'independentisme català? A veure, és una mica... No sé si és una mica llarga, o sigui, tots els processos d'independència, tots els processos d'independència, en situació democràtica, afortunadament, tots els processos d'independència es basen en que hi ha la conjunció de tres factors, diguem-ne. Un, el de dir, és insostenible la situació actual, i perquè ja n'hi ha els coneixements, els estudis, els treballs, les dades, perquè això que estem parlant d'ara, fa 3 anys o fa 4, era pràcticament desconegut, i passava. Doncs existeix ja una hegemonia de dir, aquí no hi ha res a fer, i és millor la independència. Això ja s'ha aconseguit. Ara ja no hi ha ningú a Catalunya que digui que la situació actual és bona o que es pot redreçar. El que diu si de cas és, oi és que em fa por, oi és que és molt difícil, oi és que es deixaran, oi és que quins inconvenients pot generar, etcètera, etcètera. Però ningú diu, així com estem bé, o això es pot redreçar. Que és el que es deia en els últims anys al fer un nou estatut. Anem malament, però amb un nou estatut les coses milloraran. Això va fracassar. La segona és un poble mobilitzat, moviments cívics. Jo vinc d'aquí, jo vinc d'aquest món, aleshores l'Assemblea Nacional Catalana valorem molt positivament com tots els altres moviments que hi ha en aquesta línia. El que es tracta és que la gent sigui conscient i es mobilitzi. En moviments cívics, socials, etc etc. I la tercera és que prendre el control de les institucions, que la gent voti majoritàriament pels partits que proposen la independència en el seu programa per fer-la ja, no com a horitzó, sinó per fer-la ja, com a Escòcia o com a Flandes, i es forma un govern de transició a la independència, que culmina en una declaració d'independència. Sempre s'ha fet així i és la manera de fer-ho. Què passa? Que aquest procés a Catalunya ha començat a fer relativament poc. És a dir, Esquerra Republicana, per exemple, fa 8 anys anava a les eleccions proposant un nou estatut, o Convergència mateixa, un nou estatut, no la independència. Aleshores, quan ja s'ha vist, quan ja s'està veient que no hi ha alternativa, ara encara proposen un pacte fiscal, un concert econòmic, amb la idea de que això és
possible. I no és possible perquè Espanya no vol. No vol el PSOE, no vol el PP i no vol la societat espanyola. No volen, de cap de les maneres. Com ja, en fi... Com ha quedat més que... En fi, amb aquests pressupostos de l'Estat, que com pot dir... Perquè a més també s'ha vist una cosa en els últims anys, i és que és igual el que s'acordi, després ho incompleixen. És la llei la que obliga a fer determinades despeses a Catalunya perquè els impostos que paguem, això no és cap regal, són els nostres diners, i tenen la barra d'incloure els pressupostos aquesta partida, perquè són legalment obligatòria, atribució, zero. Els pressupostos no inclouen que vostè, jo què sé, a mi per comprar-me una corbata, a vostè per comprar-li un tratge, vingui la partida no, dient zero. Clar, per què poses la partida? Perquè és legalment obligada. I què fan amb la llei quan afavoreix a Catalunya? No complir-la. Per tant, per arribar a aquest objectiu de la independència, vostè va estar parlant d'un gran acord dels partits nacionalistes catalans per, vaja, una majoria d'aquests partits nacionalistes. No necessàriament, això en el futur no està escrit. El que li estic dient és que qui guanyi les eleccions amb un programa d'independència, no amb un programa d'estatut, de reformes d'estatut, de pactes fiscals. Amb un programa d'independència i d'independència de la legislatura són els que ho proposin guanyin les eleccions. Com valora que el partit majoritari actualment el govern català, el Parlament de Catalunya, Convergència i Unió, vaja, en aquest cas Convergència Democràtica de Catalunya, en el darrer congrés celebrat ara fa uns dies aquí a la demarcació de Tarragona, parlés per primera vegada en tota la seva història d'estat propi? M'imagino que, vaja, satisfacció en aquest sentit. Home, a veure, no perquè això és enganyar la gent, perquè estat propi... Dient, estat propi però no independència. Com es menja això? Estat propi com Massachusetts. Ho ha dit el president Mas, com Massachusetts, que és un estat. A Mèxic, o com Guanajuato, o com Jalisco, o com, què li diria, com Paraná. És a dir, al Brasil, a Mèxic, als Estats Units, en determinats països del món, l'equivalent d'una comunitat autònoma, l'equivalent d'una província autònoma, que és com es diuen al Canadà, s'anomenen estats. Si vostè va per Mèxic, veurà, o mira els cartells, si mira per qualsevol... Els estats de Mèxic se'n diuen Estado Libre i Soberano. Per tant... Perquè no són ni estats ni libres ni soberanos. Aleshores, de què parlem d'independència? Doncs, obertament. Que no, és que no la volen. És a dir, Convergència i Unió no planteja la independència. El que planteja és més poder i més recursos per a Catalunya. I això estem d'acord. Però no la independència. Llavors, per què parlen d'estat propi? Per no allunyar-se d'un electorat... Pregunte'ls a ells. És a dir, per què? Que està clar, el dia següent va sortir l'Oriol Pujol dient que Convergència no és independentista. Us creiem, no és alguna vegada el que diuen els polítics, no? Diu això, no és independentista. No porta en el seu projecte no és la independència, és una altra cosa. És més poder, més recursos. Via pacte fiscal, via confederació, en el cas d'Unió, via moltes coses, però no un estat independent per als catalans. El que està claríssim que té l'objectiu d'un estat independent pels catalans, en aquest cas és solidaritat catalana per la independència. Quin seria el punt número 2 del programa electoral? Perquè de vegades hi ha gent que es pregunta, molt bé, solidaritat, la independència, un cop aconseguida, què hi ha darrere del... No, és que un cop aconseguida, és que estem en la fase d'aconseguir-la. És a dir, per tant, no és una qüestió d'un cop aconseguida. Un cop aconseguida, què passa? Que a Catalunya es farà allò que la majoria dels catalans decideixin, no allò que decideixi la majoria dels espanyols. Aquesta és la diferència. Per començar, aquesta és la diferència. I que, per tant, es faran o no les coses en funció de que els catalans votin en un sentit o un altre com en qualsevol país independent del món, com en qualsevol país lliure del món. Què hem de fer per assolir la independència? Doncs, en aquest cas, posar de manifest que Espanya ens roba, que no hi ha opció de continuar endavant dins d'Espanya, i què és el que podríem fer en el cas de que fossin, en el cas de que fóssim independents, perquè depèn de la nostra voluntat. Aquesta és la segona part, és clar. Quan es diu, no, és que és molt difícil, no, necessita que la majoria dels catalans ho vulguin, perquè en canvi qualsevol altra cosa, el pacte fiscal, el nou estatut, necessitava dues coses, que la majoria dels catalans ho vulguin i que la majoria dels espanyols també la vulguin. Ja s'ha vist, votar un estatut al Parlament de Catalunya el 90% dels vots, per a què serveix? Perquè serveix, si després, primer, ho retallen, segon, envien al Tribunal Constitucional el PSOE i el PP com a forces de xoc per a liquidar-lo, i tercer, no el compleixen. Doncs, ja s'ha vist, portem 32 anys. Ja per acabar, senyor López Tena, quin és el paper de solidaritat? Portem un any i mig, aproximadament, pràcticament 2 anys de partit. Quin és el futur més immediat de solidaritat? I en aquest cas, aprofitant que doncs, estem a la demarcació de Tarragona, el futur de solidaritat a les nostres comarques. Per exemple, els veiem governant a l'Ajuntament d'Altafulla. Una mica, quin seria el futur de solidaritat? Solidaritat té
al servei de la independència, d'aconseguir la independència, i també per convicions pròpies, aprofundiment democràtic, regeneració democràtica, és a dir, lluita contra la corrupció, donar la paraula al poble. Per tant, Altafulla s'acaba de fer un referèndum ara mateix. Precisament, tot just una setmana. Ara mateix, precisament per iniciativa de solidaritat. Impedir les agressions espanyoles, i en aquest sentit estem molt vigilants respecte a l'Ebre, perquè el trasbassament de l'Ebre, en qualsevol moment el PP, el govern espanyol, el posarà de nou sobre la taula a efectes d'imposar-ho, i defensar els interessos dels catalans i convèncer cada vegada a més catalans de la solució és la independència. I si de pas considereu que nosaltres som, podem mereixer la vostra confiança per a empènyer Catalunya cap a la independència, voteu-nos. Però això és una qüestió, diguem-ne, secundària. L'important és aconseguir la independència. No sé si esperen tenir més representació territorial a Tarragona Ciutat, per exemple. Esperem que sí. Com dic que som... A més, n'hi ha un sistema, el sistema polític català és molt bloquejat, com saben. Quotes, cupos, grans subvencions públiques, els que hi són. O sigui, obrir-se pas és una mena de club dels partits de la transició. Molt tancat. Dels partits de la transició, dels de fa 30 anys, 32 anys. Entrar-hi allà és molt difícil, doncs ho anem fent. Ho anem fent, entre altres coses, perquè el que fem és cada dia no estar tancats al despatx i aparèixer, i intentar aparèixer a l'avantguàrdia, per exemple. Si no, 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 i fer-ne actes de divulgació, d'exposició, cada dia, una mica com la mena de política que es fan als països nòrdics, europeus o americans, arran de terra i escoltant, parlant, participant i, un tema molt important, lluitant contra la corrupció. Doncs, senyor López Tena, com a mínim hem tingut uns minutets també aquí a la Televisió Pública del Camp de Tarragona, Tarragonès, del Camp Conca de Barberà, també hem pogut escoltar el missatge de solidaritat catalana per la independència. Moltíssimes gràcies per haver vingut, per haver agafat el tren i haver patit doncs, les conseqüències d'agafar el tren de Barcelona a Tarragona. Precisament cada dia agafo el tren Un esport de risc, aquest. Moltíssimes gràcies. Sí, sí, però no és dels pitjors, ja ho saben. Hi ha molts pitjors. Ens quedarem amb això. Moltíssimes gràcies i fins la propera. Gràcies a vostès. A vostè. Ara ja per tancar el